Momentos en Agres, temps per a una curiosa polèmica. Escolten esta entrevista. ¿Cómo estamos, Agustín? No, García. Ah, José María. ¿Qué tal estás? Mira, muy bien tú. La que le ha caído al bueno de Juanito. Sí, porque, bueno, un desastre, ¿no? No hay nadie que hable bien. ¿Y qué te parece lo de Bangal? No entiendo nada. Don Luis. José María García. Sí, José. ¿Cómo estás? Bien. ¿Sabes que en España no se habla de otra cosa que de Luis Bangal? Sí, yo he leído. ¿Tú tienes ganas de venir? Yo tengo ganas de venir. Qualsevol juraria que l'entrevistador és José María García, el deberes, però no és ell. És un imitador que se n'aprofita de les bones relacions d'este periodista amb l'expresident i l'exentrenador del Barça per a poder entrevistar-los i treure, per exemple, una informació de primera mà. Bé, el cas és que José María García, el de veritat, s'ha querellat amb la COPE. És només una broma o això no es pot fer? Per exemple, bona nit. Hola, bona nit. Que diuen vostès, si de veritat vostè que és de la camioneta. No, jo el que crec és que estem davant d'un cas que ja és molt conegut i és molt repetit, i crec que José María García, encara que jo no estic d'acord que ja sigui presentada la querella, perquè crec que això s'ha de dilucidar en l'altra part, que no sigui l'estament judicial, crec que té prou raó per estar tan cabrejat com està. Vostès que volen que m'agafi a mi el bou, però no, si és que és una cosa que està molt clara. Jo no entro en les raons de fons de la polèmica perquè això és una qüestió que durant els pròxims mesos llegirem moltíssim i escoltarem moltíssim a catedràtics de ciències de la informació, en revistes especialitzades, etc. Jo vaig a la formació, jo poso el dit a Ixina, vostè pensa que jo estic intentant usurpar la personalitat del senyor Torró? No, estic fent una broma. No, però el problema que es planteja, senyor Climent, és que davant de l'espectador sí que sap que estem en una broma, l'oient, el que està escoltant el programa, perquè és una secció claríssima d'humor. Però la persona a la que li se crida no ho sap, i ahí és on està l'engany. Després de Guidans fent imitacions de José María García, jo crec que ja és per lo menys per a sospitar quan li toquen a certes hores i a certes condicions. Hi ha moments millors i pitjors de la gent, i José María García no està en el seu millor moment, per altres raons que no són del cas. Però jo crec que ahí hi ha un engany que és el que fa esta cosa repudiable. Hi ha un engany, sí, senyor Clement, hi ha un engany perquè el senyor Bangal no sap la personalitat, la verdadera personalitat, i això és el que jo crec que s'ha d'evitar. Això és com tot. Vostè se'n recordarà de quan estudiàvem religió al col·legi que es parlava del pecat. El pecat, per a ser pecat, té que tindre fer una cosa roïna i, a més, fer-ho en intenció. Si no n'hi ha intenció, sí, el que n'hi ha és ànimos giocandi. Sí, però el problema de l'ànimos giocandi, sap el que passa? El pitjor de tot això, vostè se'n recorda el 14 de febrer, quan vostè en este mateix programa em va dir a mi, vostè que s'ha d'anar abans a comprar-li un regal a la seva dona, vostè ho va dir sense demanar-me permís, i jo no me vaig querellar amb vostè. Ànimos acabant, que podríem dir, ens acaba el temps. Acabem així les notícies de moment, pròxima cita amb la informació a les 12:30 amb Carme Bort. Ara la informació de l'oratge. Descansen, bona nit, demà més.